Bueno, bon dia. Eh, Avui seguirem amb coneixement del manteniment de l'automòbil. Per nosaltres, aquesta és la part 3. Sí, pel programa que faig servir és la part 2, perquè ells ho tenen dividit en dos parts. Nosaltres no fem les classes tan llargues com el que el programa té els temes, per tant, per nosaltres és la part 3. I és possible que també l'haguem de dividir en dos parts. Per tant, segurament seran la part 3 i 4. Comencem la part 3 de coneixement del manteniment de l'automòbil. Vale. El motor tèrmic és un motor de combustió interna que transforma energia química del combustible en energia mecànica, el qual possibilita el moviment del vehicle. Actualment, la majoria dels vehicles que s'utilitzen són o de motors d'explosió, que normalment van per gasolina injectada, val? La gasolina explota, el dièsel crema. Sí? Per això el dièsel es diu de combustió, que basa el seu funcionament en la combustió de gasoli, que és dièsel, que injectat al cilindre a alta pressió, crema espontàniament i de forma brusca. Sí, en els dos casos, tant l'explosió com la combustió espontània, generen el moviment vertical d'un pistó dins d'una càmera cilíndrica, val? Que és bàsicament on es genera el moviment, dins d'aquesta càmera cilíndrica, moviment vertical. Després hi ha un pal horitzontal que es diu cigüenyal, que converteix aquest moviment vertical en un moviment de giro. Sí? És la idea bàsica del motor. Tant en els motors dièsel com en els de gasolina, la presència d'aire en els cilindres és fonamental perquè es produeixi de combustió o explosió del combustible. El filtre de l'aire s'encarrega de netejar, l'aire de per si és net, però arrastra partícules. La idea és que el filtre evita que aquestes partícules que l'aire arrastra entrin dins del motor i embrutin el si no hi hagués aquest filtre, el motor s'ompliria de merda, de restos de merda mal cremada o mal explotada o mal consumida, i allò aniria quedant allà i al final el motor no funcionaria. L'alternador és l'encarregat de produir energia elèctrica quan el motor està en marxa. És a dir, aquest giro que hem aconseguit, us en recordeu que n'hem parlat fa un moment, aquest moviment de giro que hem aconseguit, vale? Es fa servir per moltes coses, per moure un munt d'elements mòbils del vehicle. Un d'ells és l'alternador. L'alternador ve a ser un electroimant. Ve a ser un imant enrotllat amb un cable metàl·lic, sí? Jo faig passar electricitat per un cantó i per l'altre surt multiplicada aquesta electricitat. Val? Perquè això funcioni necessito dues coses. Una, el moviment que genera el motor, i dos, tenir alguna d'energia per poder multiplicar. Aquest alguna d'energia ens el proporciona la bateria. Sí? Aquest alguna d'energia. Un cop ja està en moviment tot, ell mateix genera electricitat com per poder-ne generar més. Sí? Vale. Però recordeu que el que genera energia suficient per les finestres, per bla, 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 per arrencar el motor, per tot això, és a l'alternador, no la bateria. La bateria té l'energia suficient per començar. Sí? Després, inclús l'alternador és el que s'encarrega de recarregar la bateria. Vale. La bateria té com a funció emmagatzemar energia elèctrica, igual que la del vostre mòbil. L'únic que aquesta, en lloc de ser de liti, és a base de líquido electrolito que quan perd els electrons es converteix en àcid sulfúric. Per mantenir el bon funcionament i el màxim rendiment de la bateria és necessari comprovar el nivell de l'electrolito a través dels vasos de la bateria,
Si aquest nivell no cobreix les plaques, s'ha d'añadir exclusivament aigua destilada fins que ho cobreixis. Aquesta aigua destilada, quan tu carreguis la bateria, ja sigui de forma artificial amb carregadors o ja sigui pel moviment del mateix cotxe, es convertirà en líquid electrolito. I limpiar les sulfataciones, és a dir, netejar els borns, sí, que són el positiu i el negatiu, vale? Protegir-los amb grassa o vaselina i assegurar-nos que les connexions estiguin ben apretades. En l'actualitat s'utilitzen també bateries de baix manteniment i bateries sense manteniment. En ambdós casos s'han d'adoptar els mateixos cuidados de conservació respecte a la neteja i engrase. És a dir, quan més neta i engrassada estigui la bateria, millor funcionarà i més temps funcionarà. I més diners us evitareu d'haver-la d'anar reemplaçant. El que no heu de fer mai és treure líquid de la bateria. És perillós. Si en algun moment la bateria es creua o es fa malbé, es canvia i fora. Sí, aquella bateria que canvio, sí, la porto a un punt net perquè la reciclin. No es tira a la basura, això és com una pila, s'ha de portar a un punt net. Quan una bateria té poca càrrega, està avariada, a l'accionar la clau del contacte, el conductor notarà que els primers girs del motor es realitzen amb dificultat i poca força, allò que fa les llums del vehicle tendeixen a apagar-se. És un altre senyal de que la bateria no funciona correctament. En el seu cicle de vida. I quan això passa, doncs el que diem, és important canviar-la. Jo us recomano que la bateria, us recomano. És millor comprar una bateria bona que no una barata, perquè us durarà més i al final, econòmicament parlant, us sortirà més cara, però tardareu més en canviar-la que l'altra i a la llarga us acabarà costant menys diners, tot i que al moment pugui semblar que us en val menys. En un motor existeixen peces que constantment rossen entre si degut al moviment que realitzen. Sí? Per exemple, els pistons que esteu veient aquí, mira, de fet això que esteu veient a la foto és un cigonyal, que és la barra de baix, sí? Que és la que transforma el moviment vertical dels pistons quan surten disparats per l'explosió. Vale, aquí el que us intenten dir és que totes aquestes peces metàl·liques que rossen amb altres peces metàl·liques han d'anar banyades en oli. Per tant, és important que el cotxe tingui oli, que aquest oli estigui net, que aquest oli sigui l'indicat per aquest tipus d'arrossament, que s'injecti correctament on s'hagi d'injectar. L'oli és fonamental pel moviment de totes les peces metàl·liques del cotxe. Recordeu que l'oli s'introdueix pel tap superior del vehicle, que el trobareu al motor quan obriu el capó. Hi ha un tap, normalment negre, amb un dibuixet d'un llantiol d'oli. Un llantiol d'oli, imagino que sabeu el que és, no? S'assembla a la làmpara màgica del genio de l'Aladino, no sé. Si no, busqueu al YouTube què és un llantiol. Oli. És el símbol de l'oli. Vale, per saber el nivell d'oli que tenim, doncs heu de buscar la varilla, que normalment, veieu per on té ficat el dit de color taronja? Mira, aquí a dalt teniu el símbol del llantiol, vale? Perquè el veieu. Mira, perfecte. I a baix teniu la varilla. La varilla, veureu que hi ha un tap així, tipus com el que té, on ell té ficat el dit, vale? És el que sobresurt. Trobareu això que sobresurt, estireu i sortirà tota la varilla. La varilla la trec, la netejo amb paper, la torno a posar, la torno a treure i al treure'l per segon cop, mirant verticalment, no li dono la volta per mirar al revés, mirant verticalment, a baix hi ha una part que és més ampla, que és la part on heu de mirar. I veureu que hi ha dues marques, una més amunt i una més avall. Doncs diguéssim que el brut de l'oli, sí, el brut de l'oli
ha de quedar entre la línia de baix i la línia de dalt. Si el brut, si la zona mullada d'oli no queda entre les dues línies, és a dir, que queda més avall, falta oli. Si queda més amunt, sobra oli. Per treure oli podeu buscar el tap que hi ha sota el cotxe, o si és molt poca cosa, bueno, tampoc us preocupeu massa perquè el cotxe té uns sobreeixidors que faran que anem perdent aquest oli. Jo estic parlant de que estiguem a la línia o tingueu dubtes de si sobrepassa una mica, sí? Si sobrepassa molt, és a dir, que es veu clarament que sobrepassa, hauríem de fer buidatge d'oli perquè contamina molt tot aquest oli després que crema i surt pels sobreeixidors. Vale? Tal que així serà el tipus de... el tap tal com el trobareu. Vale? I ja veieu com es fa per buidar l'oli per sota el cotxe. No és tan difícil, el tema és aixecar una mica el cotxe per poder-ho fer. Lo difícil és això, és aixecar una mica el cotxe. Tot i que si teniu una mica habilitat, podeu ficar la bandeja i ficar-vos una mica sota, podríeu arribar a fer el buidatge al cotxe sense aixecar-lo, però vaja, algú del meu tamany no n'és capaç. Degut al constant moviment i fricció de les peces del motor durant el seu funcionament, aquest arriba a temperatures superiors als límits que poden ser tolerables per les peces que té el cotxe. Per tant, tenim un sistema de refrigeració per aigua que mantén el motor a temperatures ideals. Sí? Aquest sistema de refrigeració per aigua el que fa és té un circuit que passa per tot el motor, arrastra l'aigua calenta de les parts, no? Passa per les parts més calentes, es calenta l'aigua fent intercanvi de calor de la temperatura de l'aigua a la temperatura del seu entorn, movent-se constantment, portant aquesta aigua cap a un radiador. Què és un radiador? Un radiador és una peça grossa on l'aigua va passant a poquet i fa l'exercici a l'inversa. A través del radiador passa aire a través d'un ventilador que es va emportant a l'aire, sí, l'aire es va emportant la calor d'aquest radiador. Per tant, l'aigua passa a dalt del radiador calenta i a baix del radiador, quan arriba a baix i ha passat tot el circuit, torna a estar freda. I torna a estar freda preparada per una vegada més tornar cap al motor a recollir aigua, sí? A recollir temperatura, vale? Per refredar el motor mentre es va passant i tornar al radiador calent una altra vegada. I d'aquesta manera, amb aquest circuit constant, anem a poc refredant el motor. Tenim el que se'n diu un vas d'expansió, que és allò que veieu a la foto. Aquell vas d'expansió, que és el que jo trobaré quan obri el capó, sí? Hi ha un tap, que és per afegir aigua, i té una línia de màxim i una línia de mínim. Vale? Aquesta línia de màxim i de mínim és el nivell que ha d'estar l'aigua constantment. Vale? Parlem d'aigua tota l'estona, però tècnicament parlant no és aigua, és líquid refrigerant. Sí? O anticongelant, que és el mateix. Té unes propietats, n'hi ha algunes varietats diferents avui en dia, i és important que sapigueu quin és l'indicat o l'ideal pel vostre cotxe, i avui en dia és important que li pregunteu al vostre mecànic quina és la millor opció. Mai a la vida li heu de ficar aigua del grifo, perquè l'aigua de l'aixeta porta calç i s'acabarà carregant els sistemes interns. En el pitjor dels casos li podeu posar aigua destil·lada, però mai aigua de l'aixeta. Aigua destil·lada no és ideal i no farà una funció perfecta, El millor que podeu fer si us comença a sortir fum, vapor d'aigua pel motor i el cotxe es comença a calentar, és parar. Pareu. Perquè hi ha un moment que l'avaria és irreversible. Sí? En el pitjor dels casos, paro, deixo que refredi una mica el cotxe, avanço un parell de quilòmetres més, per exemple,
si tinc la necessitat d'estic a l'autopista, no? I sortir de l'autopista o ficar-me en un lloc segur, doncs puc anar fent trams petits en el que em venen a buscar, però parlo de trams petits, no de tornar a casa, no arribareu. Penseu que el cotxe tarda en refredar-se. Sí, en qualsevol cas, mentre fem tot això, jo vaig trucant a la grua perquè m'hauran de venir a buscar. Jo el que em refereixo és, si volem arribar a un lloc on ens posem segur, a salvo, sí, per arribar a aquest lloc, puc esperar que refredi una mica el cotxe i acabar d'arribar. Sí? Però no forceu amb el cotxe calent perquè us el carregareu. Vale. Vale, normalment els cotxes s'engeguen amb la clau de contacte o amb el botó d'enginy start-stop. Jo tinc el botó avui, per exemple, ja amb tots els cotxes nous que tenim, ja no tenim clau en ningú cotxe. Vale, això ho he explicat ja en diversos dels vídeos que faig jo. El volant s'ha d'agafar a... l'ideal és a 10 i a -10, a la part alta del volant. La segona foto que us surt, que és una miqueta més avall, hi ha un inconvenient. Si jo agafo més avall el volant, en el moment que tingui un accident i jo no sigui capaç d'aguantar el volant, perquè està comprovat que a 15 km per hora l'acceleració, el pes propi de les meves mans, farà que jo el deixi anar, sí? A 15 km per hora, per tant, a 30, 50, 100 o a 130, segur el deixaré anar, sí? Quan jo deixi anar el volant, les mans se m'aniran directe del salpicadero. Quan més amunt estiguin les mans, més fàcil és que vagin cap a un espai on no em rebenti les mans el primer. Us he deixat un segon perquè hi penseu i us imagineu com us rebenteu les mans i entengueu per què la millor opció és portar-les a la part de dalt. Després, per un tema de moviment del vehicle, de gir del vehicle, hi haurà moments que les mans estiguin més amunt o més avall. Moments en què s'estaran movent. Sí? Però quan les mans estan quietes, normalment la millor opció sempre és a dalt, a -10 i a 10. Vale? La palanca de canvi de marxes permet ficar la marxa adequada. Important amb el canvi de marxes, 3 coses. 1. Quan canvio de marxa, embrague fins al final. 2. Moviment ben fet. La diagonal en un canvi de marxa no existeix. Per ficar primera he de fer 2 moviments, esquerra i endavant. Per ficar marxa enrere he de fer 2 moviments, dreta i endarrere. Bueno, en el cas de que la marxa enrere, sí. Per ficar cinquena he de fer 2 moviments, dreta i endavant. O segona, 2 moviments, esquerra, endarrere. Sí? En diagonal no hi anireu. Per tercera i quarta no cal fer res. És deixar caure el canvi al mig i un cop el canvi està al mig del punt mort, endavant o endarrere. Això ja ho practicarem al cotxe, però m'agrada repassar-ho sempre i explicar. Fre de mà, n'hi han de botó i n'hi han de palanca com aquest. En qualsevol cas, el de palanca, per aixecar-lo, no apreteu el botó. Per aixecar, botó no s'apreta i es tensa. Per baixar, apreto el botó. Per apretar el botó he d'aixecar una mica, apretar i baixar. Sí, els que són automàtics, doncs el procediment que us digui el cotxe. Perquè moltes vegades el procediment és en plan apreto el freno i tal, o embrague a fondo i pedar, o no sé. Cada cotxe té històries. Amb el peu esquerre farem servir només el pedal de l'embrague, que és el de l'esquerra. Amb el peu dret farem servir freno i gas. Freno i gas. Perquè no dono gas i freno a la vegada en cap cas. Per això el peu dret serveix per freno i gas. El peu esquerre només serveix per l'embrague. Si tinc un cotxe automàtic i no té embrague,
El peu dret el faré servir per freno i gas. Sí? I a l'esquerra descansarà. Freno i gas. Insisto, perquè m'he trobat 1000 vegades amb gent amb cotxes automàtics que intenten frenar amb l'esquerra i donar gas amb el dret i després, quan agafen un cotxe manual, no en saben, perquè tenen un costum que és terrible per canviar després. Costums bones. Ens ajuden a aprendre millor i a conduir millor a la llarga. Vale, la funció de l'embrague és acoplar o desacoplar el motor de la caixa de canvis. Està format per dos discos que giren solidaris l'un a l'altre. Un ve del motor, sí, com hem dit, el motor té un moviment permanent que surt, sí, del giro del cigüenyal, us en recordeu? Per tant, aquest disc està girant sempre, sí? L'altre, quan jo el separo, deixa de girar, però aquest segueix girant, sí? En el moment que els acoplo, giren els dos. Enteneu el que dic? Crec que la idea és fàcil, sí? Llavors, què faig quan apreto l'embrague? Quan apreto l'embrague el separo. Aquest segueix girant, aquest queda quiet i, per tant, d'aquí cap endavant puc canviar de marxa perquè tots els engranatges de la caixa de canvi s'han parat i em permet fer moviments a la caixa de canvis, sí? Fer moviments a la caixa de canvis perquè no hi ha moviment, perquè al separar els plats de l'embrague, aquest segueix girant, però aquest separat. Sí? Això és tècnicament el que faig quan desembrago. Desembragar és apretar l'embrague a fondo. Vale, ja ho hem dit, això, tot això ja ho sabem, vale, perfecte, el gas. Quan donem gas, augmentem les revolucions del motor i l'entrada de combustible, amb el que s'aconsegueix més potència i velocitat. El mateix que hem dit amb el peu dret, perfecte. Conducció econòmica fa referència a un estil de conducció, la qual finalitat és reduir el consum de combustible, gastos de manteniment, contaminació ambiental i augmentar la seguretat, perquè la conducció econòmica ens obliga a conduir de forma més tranquil·la i, sobretot, adelantar molt tot el que farem. És a dir, mirar molt lluny per tal de poder-nos preparar en temps. Ai. Perdoneu, una bona persona que volia venir a matricular-se, per això he hagut de parar un moment. Seguim. Vale. El bon manteniment i reglatge dels diferents sistemes del vehicle contribueixen considerablement a estalviar diners de combustible, a un major rendiment del motor i a un augment de la seguretat. Per al contrari, una inadequada posta a punt del vehicle incrementa el consum de combustible i disminueix el rendiment del motor. Per una altra banda, la majoria dels accidents de tràfic són per culpa de fallos mecànics que es podrien evitar realitzant un manteniment adequat del vehicle. Que consti que aquí us diu que la majoria d'accidents per fallos mecànics, perquè la immensa majoria d'accidents són per culpa del factor humà. La immensa majoria són culpa de les persones. Aquells que fan referència a fallos mecànics són per culpa d'un mal manteniment. Sí, hi ha 3 grans famílies d'accidents. Per culpa de la via, d'un mal manteniment de la via, per culpa del vehicle, d'un mal manteniment del vehicle, o factor humà, factor persones, que som nosaltres que en parlarem. Revisar el filtre a l'aire, no omplir el dipòsit de combustible al màxim, reglar el ralentí del motor a un règim fixat pel fabricant, evitar circular amb una pressió d'inflat en els pneumàtics inferior a la recomanada pel fabricant, no carregar el vehicle en excés i no modificar la seva aerodinàmica. Són coses que hem de tenir en compte, val?
per què ens poden provocar un problema totes aquestes coses. La resistència aerodinàmica és la força amb la que l'aire s'oposa a l'avançament del vehicle. Sí, és important no modificar els elements aerodinàmics del vehicle precisament perquè modifiquen el coeficient aerodinàmic del vehicle i poden provocar que el vehicle respongui diferent al que hauria de respondre. Qualsevol modificació d'un element aerodinàmic del vehicle ha d'anar garantit per un enginyer que no ens provocarà un problema. La resistència de consum de combustible, evidentment, a més resistència a l'aire, més consum de combustible, a menys resistència, menys consum de combustible, perquè menys força he de fer per avançar, així de fàcil. Circular amb les finestres obertes, més resistència a l'aire, carregar el vehicle amb accés i transportar la càrrega a la vaca, més resistència a l'aire, circular amb la vaca instal·lada si no es transporta càrrega, també és un desperdici d'energia i un gasto extra de combustible innecessari. Vale, per avui ho deixarem aquí, sí? Seguirem el pròxim dia perquè segur que encara queda bastanta cosa. Moltes gràcies i seguim.